quan es fan peces específiques pel lloc, en aquest cas la capella ha sigut una església, un convent, no podem fer els artistes, penso, el que volem, sinó que l'espai, en certa manera, imanta les peces, o les peces són imantades pel propi espai. Llavors, com estem aquí, no podem oblidar l'arquitectura del lloc, els accidents, l'atzar, canvia l'obra i la modifica. I finalment és l'espectador qui la completa. Per això, aquest títol, una cadena d'esdeveniments, que és tota aquesta sèrie d'errors, d'històries que han passat, han conformat tot el que després l'espectador veurà. El nom és el nom del procés, o sigui, el mateix procés és el que dona títol a l'exposició o a la instal·lació. Evidentment, els processos fan canviar la naturalesa del projecte, no? En aquest cas no podia ser d'una altra manera. A l'inici de la història va començar amb una cosa concreta, amb uns conceptes, i han acabat sent una altra història. Per què? Doncs perquè, com t'explicava, els artistes treballem amb molts materials, de diferents índole, procedència, siguin textuals, visuals, sonors, etc., imatges en moviment, però també amb trossos d'obres dels altres artistes. I la idea inicial era una miqueta la modernitat com a lliçó i aprenentatge. Era una gran paret que travessava la capella, com una gran pissarra, un gran mapa personal que es anaven intercalant peces meves amb peces o espais d'altres artistes que jo admiro o detesto, etc. Quan tu treballes en llocs amb aquesta càrrega simbòlica que té això i amb aquesta força, les pedres, el passat, perquè també el meu treball té a veure molt amb la memòria, els fragments de la memòria, tot això, amb allò experiencial. Llavors, clar, és una miqueta xocar o intentar enllaçar dos mons, el teu món personal amb aquest món del passat, entre cometes. Aquí hi ha una càrrega de fisicitat de coses que jo he intentat reequilibrar-la, per això parlo de relíquies laiques, en el sentit que els espais aquests són una miqueta màgics, no parlo del desconegut. No estem parlant mai d'una idea de peces fossilitzades, sinó que per mi jo parlo de motllos del record. Tota aquesta sèrie de formes que ha sigut una lluita precisament per destruir la forma. Jo el que no vull és que l'espectador, quan entra, reconegui aquestes formes. Per això parlo jo de no formes o de formes ambigües. És la lluita per destruir la forma, perquè la forma per se no m'interessa. Un objecte trobat és limitat. En canvi, aquestes formes, l'espectador primer no sap ben bé què són, però després també, igual, els seus records s'entrellacen amb els meus i va conformant tota una sèrie de coses al seu cap que són les que a mi m'interessen. De fet, és una sola peça, o sigui, és una peça amb vocació unitària, el que passa és que està estratègicament separada perquè l'espectador tingui... Són com dos pols oposants d'una mateixa història. Per una banda tenim aquesta espècie de retaule laic, que són una acumulació de motlles, etc., blancs, nets, pristins, etc., i els altres que són completament al revés, que estan corcats, torturats, etc., però que acaben amb peces blanques com un loop interminable que parla tot el rato de la construcció i la destrucció, que no és altra cosa que la pròpia vida. Evidentment, sense la col·laboració de Toni Comella, que és un artista de la ceràmica, no podria fer aquest treball. Ja fa molts anys que està col·laborant amb molts arquitectes, amb gent molt interessant, tenim molts amics comuns arquitectes, i era clar, de seguida vaig pensar que era el material adequat per aquest projecte, i ell està entusiasmat i crec que la col·laboració ha sigut molt interessant. Tot això ve d'una fascinació, entre cometes, que jo tinc des de fa molts anys per una sèrie d'autors que són arquitectes, entre ells Paolo Soleri, etc., Rudolf Steiner, que per mi representen una idea orgànica de l'arquitectura, una idea de la fisicitat dels materials. Per tant, llavors aquí em va semblar que tenia que ser el material
que m'ho estava demanant el propi espai i la pròpia naturalesa del projecte m'estava demanant que fos precisament aquest material, que és un material que és transmutable, que és un material que ve de la químia i de l'alquímia, no? És un material que ve del fang, però que es transforma en un material dur a través de la cocció. O sigui, hi havia un procés, i tot aquest procés penso que és molt interessant en un espai que ha sigut religiós, no?